Jo vaig començar jugant una mica com tothom a la fase escolar, és a dir, va ser a Lloret de Mar, les escoles que jo vaig anar, i a partir d'aquí vaig jugar a l'hispano-francès, és a dir, les etapes, diguem, doncs, que som de cantera i amb un club que en aquella etapa estava a la màxima divisió de nenes. No vaig ser una jugadora extraordinària, simplement doncs, vaig arribar a campionats d'Espanya júnior i els vam guanyar, vam quedar campiones, però suposo que amb el meu físic ja es veu que encara que fos en aquella època, doncs poca cosa podia aportar. De seguida me'n vaig donar compte que on te podia, millor, diguem, disfrutar també del bàsquet era entrenant. Quan vaig començar a deixar de jugar se'm va oferir per entrenar a l'Hospitalet ja categories, diguem, júniors i després en aquell moment segona divisió nacional, que bé, que jo penso que em va servir per fer una mica les etapes reals del que havia de ser un entrenador. Els 9 primers anys com a sènior, diguem, de Lliga Femenina, vaig entrenar tant a Natural Cosimes 9, València, que era Caixa València i després es va convertir en Dorna, Celta de Vigo i Reus Ploms. L'etapa aquesta de finals del 80, inicis del 90, van venir aquí estrangeres, no hi havia la Women's NBA, i van venir americanes d'altíssim nivell, gent olímpica. Llavors tot això va fer un salt qualitatiu molt important en la Lliga Femenina. Arrel d'això, jo penso que va ser quan es va encarir molt el mercat estranger, que va ser quan la Lliga Femenina va baixar bastant i les americanes que venien aquí eren uns petardos. Les persones que m'han conegut com entrenava, bastanta gent em deia que on devia la meva manera de fer, aportar més coses, era en el bàsquet masculí que en el femení. Potser la meva mentalitat encaixava més amb els nois que amb les noies, no? Llavors jo sé que, bé, els anys, aquests 9 anys que vaig estar amb noies, penso que la Lliga Femenina tenia molt d'atractiu i els vaig aprofitar, però després va començar per mi a caure bastant en picat, va ser un moment on desapareixien molts clubs importants. Arrel d'aquí jo ja vaig dir que havia de fer, diguem, obrir fronteres a lo que era la meva carrera professional. Va ser quan se'm va oferir entrenar masculí. Haig de dir que la primera cosa que se'm va oferir va ser de les últimes categories. I clar, a mi no em semblava que fos del tot just. És a dir, jo sempre me les he donat que era un entrenador de bàsquet. I llavors jo deia que si portava 9 anys de carrera no entenia per què havia d'entrenar a la mínima, diguem, dels homes. Després va aparèixer l'oportunitat Aracena, que tothom sap, és a dir, que vaig estar-hi 4 anys, no? Vaig arribar a un màxim, diguem, amb el club on estava, no? A partir d'aquí aquell club ja no aspirava a més coses i, diguem, les propostes que havia tingut a nivell de bàsquet masculí no eren dolentes, perquè fins i tot se m'havia ofertat, en aquell moment hi havia l'Alep 2 i la veritat és que vaig notar de què anava el tema. És a dir, el fet de ser una dona, tothom sabia que jo estava, com te diria, en condicions de voler entrenar a qualsevol preu homes. Preu no parlo de cèntims, sinó de condicions fins i tot de treball. Doncs va arribar un moment que vaig dir que no. És a dir, o se'm considerava com a entrenador de bàsquet, independentment de la meva, diguem, condició, diguem, de sexe, o jo no tenia per què, haver d'estar demostrant dia a dia i cada any que era un entrenador de bàsquet. Se'm va oferir el fet de venir aquí a la Universitat de Barcelona i vaig començar, diguem, la meva tercera etapa, que seria la tornada en el bàsquet femení. En quant a resultats, en quant a treball, per exemple, del meu equip, jo estic realment satisfeta. Ara, en quant una mica tot això que estem enraonant, és a dir, el bàsquet femení, jo quan vaig arribar vaig trobar, i la gent se m'enfada quan ho dic, però molt deplorable, sobretot amb la mentalitat que segueix continuant el bàsquet de les dones. El bàsquet de les dones és considerat que no és un bàsquet professional. Per elles mateixes, fins i tot, les mateixes jugadores estan tremendament acomodades. És a dir, elles s'enfaden quan jo els hi dic, però és la veritat. És a dir, elles consideren que potser estan pagades, no sé si ho hauria de dir això, però jo et diria igual que l'Alep 1, i en canvi elles no es consideren professionals. En canvi, un noi és capaç d'entrenar de matí i tarda i una noia no. Jo soc molt crítica, és a dir, crec que no s'exigeix el mateix a una noia que fa bàsquet que a un noi que fa bàsquet. A una noia que fa bàsquet sempre hi ha 1000 excuses que puguin justificar el que a una noia falti a l'entrenament, que si té estudis, que si els pares, que si no sé què. Amb els nois no, tu un noi el portes a Can Barça, el portes a la Penya, el portes a Unicaja i es dona per sentat que quan hi ha entrenament, hi ha entrenament. Llavors jo et diria que falta molta mentalitat, però no només és dir del que són les jugadores, sinó dels mateixos entrenadors de les escoles i dels clubs.
Jo crec que un punt fonamental per la millora de qualitat en el bàsquet femení és, sobretot, la capacitat dels entrenadors. Jo et dic una cosa, jo a vegades xerro amb molts entrenadors que és que ja consideren que són molt bons els entrenadors. És dir, creuen que entrenar bàsquet femení és diferent a entrenar bàsquet masculí, i aquest és un gran error. Però tu on t'has d'anar a aprendre, igual com els homes fan de la NBA, és nosaltres anar a aprendre del que estan fent en el bàsquet masculí. I tot és aplicable, tot, en el bàsquet femení. L'únic que no és aplicable és físicament, però el que és tàcticament, tot és aplicable. I jo, vaja, crec que ho he demostrat fàcilment, és dir-te, vale que potser no he entrenat a l'ACB i llavors no podem parlar d'això, però sí he entrenat a homes que eren professionals, i jo entrenava exactament igual amb homes que, per exemple, ho vaig fer-ho, per exemple, la temporada passada amb les dones. Tant de bo jo tingués aquesta oportunitat. És una de les coses que jo sempre dic, quasi pagaria el primer mes només, per ensenyar que no seria tan descabellat el tema. El que passa que sóc conscient que l'ACB és un negoci i llavors, dintre d'aquest negoci tothom és lliure d'escollir una mica i d'atrevir-se. Ara, jo també sempre dic que seria una manera espectacular de fer un boom a qualsevol club de l'ACB que pogués entrenar-ho una dona. És a dir, a nivell de popularitat seria el Nova Mas. Per tant, no només per això, ja quasi que valdria la pena que algú apostés. Però també sóc conscient que no és una cosa que em preocupi. És a dir, és una cosa que bé, que si sóc la primera dona serà com la primera que arriba a la lluna, m'entens?